1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8 vaig haver de combatre amb Mahosta tota la nit. Cal recordar que aquest llibre, gràcies a la influència dels confessors, va ordenar la vida sexual d'Occident durant 3 segles. Utilitzem la paraula con, que ve del llatí. Cunae, cunare, significa bressol. En el teu jardí, Marieta, he plantat un pesolet d'olor. Això canten a Eivissa. A les illes n'hi diuen secotorra. Secotorra no té dents, comença una glossa, n'hi ha una altra que fa. La madona de la torre, el pa negre li fa mal, però no n'hi fas pardal quan el té dins la cotorra. I podem afegir, si ho desitja, la pilila, la tita, i titola o totoleta, el cacauet, la ximbomba, que ve de l'Orient i és molt nadalenca. El pardal. El pardal, per cert, es diu encara pardal cansat, canvia't de forat, quan ja no hi ha cap sorpresa. M'assenya molt especialment una frase que deia el meu pare. Fica-me'l aquí, que no tinc butxaques. En els anys 30, d'una dona que acceptava o buscava aquesta pràctica es deia ella fa allò especial. I avui encara es diu que és una perla, perquè pots enfilar-la per tots dos costats. De les teves cuixes el meu cranc d'esquerra i si enfonya a mi el sant temporals a les teves aigües sec pot de febril el cranc al meu cranc. Pelar-se-la és, evidentment, l'expressió més ordinària, juntament amb tocar-se, masturbar-se o fer-se una palla, una palleta o un pallot. I afegirem autocontentar-se, satisfer-se, remenar-se-la i, amb més brutalitat, matxucar-se-la. En llenguatge més refinat tenim tenir les mans ocupades, jugar al parxís, molt femení, o quan hi ha gent a casa fer-se una silenciosa. Vaig conèixer algú que murmurava: tu, amiga, que ens consoles a tots dos. Hi ha un home de poble que en aquestes ocasions deia: vaig estrènyer la mà al pare dels meus fills. Per què serveixen les paraules? A vegades m'ho pregunto. Per créixer i multiplicar-nos. Per dir les coses d'una altra manera. Per ajudar-nos a creure obstinadament que la riquesa de les paraules és un signe indiscutible de la riquesa de l'esperit i potser fins i tot del cor. Una temptativa de possessió de l'univers.